3 freïdures d'aire que et canviaran la vida culinària. El número 1 d'avui és el rei de la categoria, però els altres dos no són pas llunyans. Top 3 de freïdures d'aire per a homes comença ara. El Puesto 3 és un altre model que ha aconseguit un rating de 4,4 sobre 5 amb més de 1.300 reviews. Els usuaris diuen que és superbona, que es fa la comida molt ràpid i que és molt fàcil d'usar. Un altre usuari diu que és una compra bàsica i bona, que no ocupa gaire espai i que va molt bé. El número 3 és una opció molt pràctica. El model que estem parlant és molt útil i fàcil de fer anar. El número 3 és una opció molt recomanable. El Puesto 3 és una opció a considerar. Però, què passa quan busquem una opció una mica més assequible? El següent model que veurem pot ser la resposta. El Puesto 2 és un model que ha aconseguit un rating de 4,4 sobre 5 amb més de 1.400 reviews. Els usuaris diuen que és de molt bona qualitat, amb una rejilla antiadherenta i una ventaneta que permet veure com va la comida. Un altre usuari diu que està gratament sorprès per la seva qualitat i facilitat d'ús. El número 2 és, sense dubte, una opció a considerar. El model que estem parlant és molt eficaç i fàcil d'usar. El número 2 és una opció molt vàlida. Però, què passa quan busquem el millor de la categoria? El següent model que veurem és el rei de la categoria. El Puesto 1 és el model que ha aconseguit un rating de 4,7 sobre 5 amb més de 7.000 reviews. Els usuaris diuen que és un producte excel·lent, que és fàcil d'usar i que té una bona relació qualitat-preu. Un altre usuari diu que és genial, que no fa soroll i que té diverses modalitats. El número 1 és, sense dubte, el millor de la categoria. El model que estem parlant és perfecte per a qualsevol home que vulgui fer una bona comida sense gastar gaire temps. El número 1 és la millor opció. El Puesto 1 és el rei de la categoria. I així és com acaba el nostre top 3 de freïdures d'aire per a homes. Si has arribat fins aquí, és que has descobert quin és el millor model per a tu. No oblidis de subscriure't al nostre canal per a més continguts com aquest. I, com sempre, si t'ha agradat el vídeo, dona-li un m'agrada i comparteix-lo amb els teus amics. Fins a la propera!